Jo soc la Sílvia Garcia, vinc de Sant Celoni i en realitat el que estem intentant és pobles que estan molt propers, estem fent trobades amb la gent a cada vegada un poble diferent perquè vagi venint gent de cada poble i la idea seria fer una comunitat a cada poble. Ara mateix estem com movent més a Palau, Santa Maria de Palautordera i Sant Celoni. Les avantatges que ens dona la comunitat, és a dir, poder participar d'un projecte comunitari, que parim o pensem entre totes, que llavors puguem tenir electricitat d'aquesta comunitat, produir-ne de renovable, tenir els serveis que proporciona la comunitat. Jo el que he notat és que molta gent, i jo també, al principi quan et parlen de comunitats energètiques et sona una mica això com va? Com al principi quan parlàvem de plaques solars també deien, saps, coses rares, o fins i tot només fer-se de Som Energia, fer-se d'una cooperativa, no? Hi havia gent que tenia com unes reticències i a poc a poquet la gent ha anat entrant, han vist que no hi ha problema, que té coses molt bones com la proximitat, la manera en què es comuniquen amb tu i com funcionen els projectes. Ara mateix el que segur que veiem claríssim és posar plaques, ens agradaria mirar el tema de mobilitat i amb això començaríem. L'acompanyament de Som Comunitats crec que és bàsic perquè realment quan entres en aquests àmbits i et trobes bastant desemparada o la gent no coneixem prou, hi ha les eines i l'acompanyament que et fa com sentir més segura i poder tirar endavant.